Ella tenía una rosa, una rosa de papel, un papel del de diari, un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passarem hivern i estiu, la primavera també, també passa la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passava una rosa de paper.